fet un llarg camí fins aquí. A voltes difícil. La temporada ha estat molt intensa, però el nostre equip ha donat una lliçó de talent, maduresa i compromís. Ens sentim molt orgullosos de tots vosaltres. Finalment ho hem aconseguit. Som campions de Lliga. Ja en som 21. La tercera consecutiva. Ara toca celebrar-ho i compartir amb tots els barcelonistes, especialment amb els més petits. I d'aquí uns dies tornarem a Wembley a jugar a la final de la Champions. I ho farem, com sempre, sent fidels a la nostra manera de ser. És el valor de tenir valor. Us haig de dir una cosa. Ja els tenim aquí. Staff tècnic, encarregats de material. Gabri, Antonio i Xema. Scouting, Jordi, Carles i Domènec. És el moment de l'altre equip, Vicios, Juanjo, Emili, Jaume i Roger. Encarregats de material, Vicios, encarregats dels vídeos. Doctors, un clàssic, Xema Corbella. i Dani. Penseu que aquest sí que porta lligues. Xema Corbella, el que més. El doctor Pruna. Preparadors físics, Loren, Paco, Aureli i Francesc. Els preparadors físics. Entrenador de porters, Bussi. El pare de Sergio Busquets. Staff, Carles, Pepe i Manel. Entrenadors, Tito Vilanova i Pep Guardiola. Ovació atronadora pel míster i ara segurament és el moment dels jugadors. I atenció que Guardiola farà el passadís als jugadors. Thiago. Està content el Pep, Comencem amb Thiago. Avidal. Ha sortit Thiago, ha sortit Fontas. I ara Vidal. Adriano. Afelai. Milito. Pedro. Primera gran ovació de la nit per Pedro. Jugador molt estimat pels joves. Busquets. Aquí tenim a Sergio. Keita.
guanya tard. Pinto. Leo Messi. De moment l'ovació de la nit per Leo Messi. Iniesta, que ha sortit tapat per l'ovació a Messi, i això no perdés escoltar una gran ovació segurament. Xavi Hernández. Amb Tombarella inclosa. I al darrere el gran capità. Darrere el Carles Puyol hem vist a Gerard Piqué. Alves! Compte el barret d'Alves, compte el barret. I Víctor Valdés! I l'últim en sortir, el porter Víctor Valdés, que entra rodolant. Tombarella també de Víctor Valdés. Aquí el tenim. I ara de seguida serà el torn dels parlaments. I suposem que el primer serà Pep Guardiola. Es van col·locant els jugadors. Abans la sardana. La sardana, la victòria. rotllana. Manteig. Estan mantejant el míster, Guardiola. No tenen ni força, ja. Hola. I han saltat a la gespa també hi ha unes convidades d'excepció de l'última celebració. Les filles de Vidal, recordareu aquelles que van passar fred l'any passat. Però van amb jaqueta o sense jaqueta? Diria que amb màniga curta, amb samarretes. Comença ara la rua dels fills dels futbolistes. I repetició de la jugada amb aquest manteig. Aquí les veiem. Aquí veieu les nenes de Vidal. Ara en falta jaquetes. Doncs aquesta vegada els fills i filles dels jugadors que també han saltat al terreny de joc a participar d'aquesta festa. El fill de Víctor Valdés. El Dylan. Sembla una mica espantat. Estan una mica espantats per la foscor que ells veuen des de baix, ells no veuen la gent, senten molta cridòria i la canalla tan petita és normal que tinguin por. Hi ha les nenes de l'Albes també, ballant amb elles, i aquí veiem a Guardiola expectant aquesta gran festa dels jugadors del Barça i les seves famílies. I aquests no són els fills de Messi, perquè Messi no té fills, però Messi és tan popular que arrossega tots els altres nanos. Segurament hi deu tenir alguns nebots, fills dels seus germans. No passa nada, nen, no passa nada. Que potser ja hi han baixat alguna vegada, estan més acostumats. Doncs aquí veiem els jugadors amb els seus fills. Curiós que el fill de Víctor Valdés no du samarreta de porter, tot i que sí que du el dorsal número 1. I aquí les petites filles de Dani Alves. Crec que s'està preparant ja el Carles Puyol, està buscant el micròfon. Serà el primer, eh? Fa la impressió que serà el primer a dirigir-se al públic. Villa també, amb les nenes. És normal que vulguin avui també passar aquestes hores, aquests minuts, i la fotografia que es farà amb els seus éssers més estimats i que tantes vegades tenen fora de casa, el pare. Aquí els brasilers. Alves el podíem agafar un dia de cangur dels nanos, eh? Ho faria bé. Segur que te'ls entreté tota la nit, sense problema.
Bona nit. Ja té el micròfon al capità. Moltes gràcies per estar aquí. Us volem agrair el recolzament que ens heu donat durant tota la temporada. Ens queda un últim esforç. No dubteu que ho donarem tot perquè el dia 29 estiguem aquí celebrant la Champions. També vull donar les gràcies a tota la gent que està darrere dels jugadors. Sense ells, això no seria possible. Moltes gràcies. Disfruteu d'aquesta lliga. La tenim molt merescuda. Ens han atacat de tot arreu. Seguiran inventant, però nosaltres seguirem a lo nostre. Jugar a futbol, que és el que sabem fer. Visca el Barça i visca Catalunya! Primer missatge als que seguiran inventant, Clar i català. I va el míster, l'entrenador. Ja té el micròfon Guardiola. Bona nit. Voldria donar-vos les gràcies per tot el suport que hem tingut aquest any. Dit queda, moltes gràcies. I en segon lloc, voldria donar les gràcies, i no voldria, per moltes vegades que ho he dit, sonés a que no tingués força. Vull donar un agraïment etern perquè són irrepetibles aquests jugadors. Gràcies, nois, us admiro. I per acabar, a tota la gent de Llorca, una abraçada ben forta i molts d'ànims. Visca el Barça i visca Catalunya. Llorca també, detallars de Guardiola. I ara li toca el torn al segon capità de la plantilla. Parla Xavi Hernández. Bona nit a tothom. Només dir-vos que no val la pena pensar en els demés. No valen la pena, us ho asseguro. Penseu en el Barça, penseu en aquest equip. Aquest és el millor equip del món. Esperem tornar el dia 28 amb la Champions. Visca el Barça i visca Catalunya! No hi ha frases banals, totes tenen una intenció, un missatge